Benvinguts al canal d'Estimem els arbres. Avui parlarem de l'eucalipto. Origen i ubicació. És un arbre originari del sud-est d'Austràlia, tot i que actualment es cultiva extensament fora de la seva regió original, ja que ha estat exportat per la jardineria i la repoblació forestal. En català, l'eucaliptus es coneix també amb els noms d'eucaliptus blau de Tasmània, arbre de la salut, eucaliptus de llei o eucaliptus verd. L'eucaliptus blau té una problemàtica pel seu efecte negatiu sobre la biodiversitat. Tot i que creix molt ràpidament, empobreix la terra. Els països catalans són principalment les sureres tradicionals que són les amenaçades. Es distribueix per tota la conca mediterrània. A Catalunya es concentren al Baix Empordà, al Delta de l'Ebre, al Gironès i a la Selva. A casa nostra, a la Garriga, en l'actualitat igual el podem trobar en algun descarrasser, però anys enrere els podíem trobar dintre dels jardins de les torres dels estiuejants. Característiques. És un arbre d'uns 30-35 metres d'alçada, pot arribar als 100 metres en el seu hàbitat natural. Els eucaliptus tenen una escorça que es desprèn a tires i deixa els troncs llis i de colors clars. Les fulles són falciformes i perennes, d'uns 10 a 13 centímetres de longitud i de 3 a 4 centímetres d'ample. Són de color verd fosc, amb l'enervació marcada. Les flors són grans, fins a 3 centímetres de diàmetre. Els fruits són càpsules llenyoses incrustades en el calze d'uns 4 a 5 valves de color verd glau. És a dir, que diferents tonalitats i cobertes d'un pols blanquinós. Les seves dimensions són aproximadament de 1,5 a 2,5 centímetres de diàmetre i contenen nombrosos llavors, tot i que només en maduren una o dues de cada valva. Són petites i de diferents formes i colors. Dintre de moltíssimes propietats medicinals, una de les més usades i casolanes com a medicina popular són les seves infusions i sobretot els famosos vapors, o més coneguts com bàfols d'eucaliptus. Amb l'obtenció del seu oli es fa servir per fer productes de neteja, desinfectants, antivirals, anticongestionals, per mitjà de xarops i pastilles. Bé, parlem de la fusta. La fusta de l'eucaliptus és de gran resistència i fins i tot per l'exterior, però molt difícil de treballar. Per aquest motiu té molt mala fama i passa desapercebuda com a fusta industrial. El seu destí principal és la pasta de paper, amb un 80%. També des de fa unes dècades es fa servir per fabricació de fusta estructural, és a dir, bigues i fusta laminada. Una utilització també molt habitual és per fer tablers aglomerats i xapes desenrotllades. Conclusió. Aquest tipus d'arbre aconsegueix malmetre les cervicals a l'hora de contemplar-los a causa de la seva altura, però no tenim més remei que rendir-nos davant de les seves innumerables propietats medicinals. Bé, sobretot, estimem els arbres de la mateixa manera que ells ens cuiden a nosaltres. Salut! Recordeu, el proper arbre parlarem del caqui.